El passat dimecres 2 de juny, la presidenta de Dones en Xarxa i escriptora Gemma Lienas, la presidenta del jurat de Femitic 2010 i cineasta Rosa Vergés i la responsable del Femitic 2010, Carme Sánchez, van presentar de manera oficial la segona edició del videofestival de vídeos realitzats per dones de Dones en Xarxa, Femitic. Gemma Lienas va fer una introducció dels objectius de Femitic i també un breu repàs dels diferents projectes que s'estan duent a terme des de l'Associació de Dones en Xarxa. Carme Sánchez va fer una avaluació del Femitic 2009 destacant les dades més interessants. Els 120 vídeos presentats al concurs i les més de 145.000 visites que la pàgina web de Femitic va tenir des de juny fins al desembre de 2009, amb un pic considerable durant el mes de la votació popular. Respecte al Femitic 2010, Rosa Vergés va destacar l'heterogeneïtat del jurat com a tret positiu i va comentar: serà molt interessant comprovar com cada participant destaca la mirada de la dona en les imatges que ens farà arribar. Es va fer un repàs de les bases i la temporalització del concurs i es va destacar el sorteig dels dos iPads d'Apple entre les dones que envien ben aviat els seus vídeos. Després d'algunes preguntes de les participants, es va practicar un dels objectius de l'associació, fer xarxa entre totes les dones assistents. Recordeu que tota la informació sobre el concurs, les bases, la fitxa de participació, etc., la teniu detallada a la web de Femitic.